Bon dia, conills literaris. Avui cuinarem la literatura d'Àfrica Rachel fent un berenar molt nutritiu. Els ingredients són oli, pa de pagès i orenga, perquè com que els protagonistes d'aquest llibre va sobre plantes aromàtiques, farem un berenar vegetal. Aquest llibre, que es diu La trementina i les plagues de la maga Urtica. Les il·lustracions d'aquest llibre són fetes per Sergi Càmera, unes il·lustracions que m'agraden molt perquè estan molt ben fetes i són divertides, com per exemple el dibuix del Rubus, que és un esbarzer que fa al principi de tot, quan expliquen com és, fa por perquè té arrugues i et fa angúnia tal com és. Aquesta novel·la va sobre que la trementina s'ha d'endinsar dins d'una història plena d'aventures per alliberar l'Onagra, la princesa de les Prímoles. Però està segrestada per la maga Urtica, que la maga Urtica té unes plagues que són dolentes perquè així cobreixen tot el seu castell i no poden passar els altres per alliberar l'Onagra. I la pregunta d'aquesta història és: podrà alliberar l'Onagra? I aquesta pregunta me l'haureu de respondre vosaltres als comentaris. També m'haureu de posar si us heu llegit aquest llibre i si us ha agradat. I sobretot, si us ha agradat el vídeo, poseu-li like, subscriviu-vos al canal i tots aquells que tingueu Instagram, seguiu-me @cuinantLiteratura per saber més novetats. Adeu!